Hola, sóc la Martina de segon d'Activitats Comercials. L'any passat em vaig anar per primera vegada d'Erasmus a França per realitzar les meves pràctiques. Sentia una barreja d'il·lusió i nervis. Estava emocionada per conèixer Orleans, fer amics, créixer personalment i viure experiències úniques que sabia que serien part de la meva vida per sempre. Alhora, em preocupava una mica si podria adaptar-me a la cultura local, fer front als reptes de viure sola i gestionar el meu dia a dia sense suports habituals de casa. En el meu temps lliure, explorava la ciutat a peu. Orleans és una ciutat encantadora amb molta història i llocs interessants. Vaig visitar els monuments més importants, com la catedral, la casa museu de Joana d'Arc i el color de la ciutat on hi ha restaurants, cafeteries i botigues. Habitualment em desplaçava amb tram, sobretot quan anava cap a les pràctiques, concretament al supermercat Carrefour. Quand il me prend dans ses bras, Vaig treballar amb companys francesos, cosa que em va permetre submergir-me en un entorn laboral internacional i aprendre el seu sistema de treball. Les meves tasques incloïen reposar productes per assegurar que les prestatgeries estiguessin sempre ben proveïdes, etiquetar preus correctament i així els clients sempre trobaven la informació actualitzada. Va ser una experiència molt enriquidora que em va donar una visió pràctica de la gestió en el sector del comerç i la logística del supermercat. Un avantatge de la situació geogràfica d'Orleans és la seva proximitat a París, situada a només uns 120 quilòmetres al sud. Aquesta ubicació ens va facilitar el desplaçament cap a la capital. París és famosa per la seva bellesa per moltes raons. La ciutat ha estat un centre històric d'art, cultura i innovació arquitectònica durant segles, i això es reflecteix en la seva estètica única. qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour. També vam visitar les Galeries Lafayette, uns emblemàtics grans magatzems de París amb una oferta de marques de luxe i moda que amb el seu glamour parisenc atrauen locals i turistes. En conclusió, realitzar aquest Erasmus em va permetre sortir a la meva zona de confort, adquirir autonomia i adaptar-me a un nou entorn cultural i lingüístic. Vaig aprendre a treballar en equip i a gestionar responsabilitats, alhora que millorava les meves habilitats de comunicació en francès. En definitiva, aquesta oportunitat va ser essencial per obrir-me la ment i aprendre a valorar la diversitat cultural, deixant una empremta que m'acompanyarà per sempre.